El secretari general de la UGT a Catalunya, Camil Ros, ha participat aquest dijous en una assemblea amb delegats i afiliats dels sindicats a les Terres de l'Ebre per explicar les novetats de la reforma laboral. Ros ha fet una valoració positiva. Afirma que és un punt i seguit per la millora de les condicions dels treballadors junt amb l'increment del salari mínim interprofessional, la recuperació de la negociació col·lectiva i els contractes indefinits. Nosaltres creiem que és un bon acord, que evidentment no és un acord definitiu, és un punt i seguit. Hi ha tots els elements que no estan en l'acord, seguirem reivindicant-los i creiem que és un pas gradual. Un pas important, junt amb l'acord també de la pujada del salari mínim interprofessional, que especialment afecta a la gent amb unes pitjors condicions de treball. A partir d'ara, per definició, el contracte no serà com havia estat sempre, una obra i servei indeterminant que se't sumava i que anaves de precarietat en precarietat. Ara, per definició, el contracte serà l'indefinit. Això ja és un canvi molt important de fons i, per tant, el que sigui un contracte temporal haurà de ser per unes feines temporals i haurà de ser molt ben justificat. Al mateix temps, recuperem el pes de la negociació col·lectiva. Ros ha posat com a exemple la repercussió que aquestes millores tindran sectors com els de la neteja, el metall o el transport de mercaderies. Per posar un exemple, hi havia moltes vegades fruit de concursos públics o d'altres en empreses que utilitzaven el sector de la neteja i hi havia una empresa multiserveis, una empresa externalitzada que pagava per sota del conveni, per tant, salari mínim interprofessional i una mica més. Ara haurà de pagar el conveni de sector. El conveni de sector és aproximadament cap a 16.000 euros a l'any. Per tant, junt amb l'increment del salari mínim, aquestes persones cobraran 2.000 euros més a l'any, pràcticament dues mensualitats. Si això ho situem en el sector de transports de mercaderies o en el sector del metall, que són sectors que també han internalitzat, aquestes quantitats poden arribar pràcticament a doblar-se, per tant, 3 o 4.000 euros més al mes una persona que estigui treballant a les Terres de l'Ebre. Per tant, és un creixement molt important i de millora de condicions de treball. A trets generals, la reforma laboral estableix que el contracte indefinit és l'ordinari. Ros remarca que aquest fet genera drets indirectes i millores en les condicions de vida, quan, per exemple, se sol·licita un contracte indefinit quan es vol llogar un pis. Generem drets indirectes. Per posar un exemple, si una persona jove vol llogar un pis perquè es vol independitzar, què li demanen? Un contracte indefinit. Ara, majoritàriament, el podrà tenir. Quan fins ara, majoritàriament, tenia un contracte de servei. Per tant, també hi ha coses més enllà de les condicions de treball que també podran millorar les nostres condicions de vida. I creiem que altres aspectes que queden pendents s'hauran de seguir situant en les meses de negociació. Pel secretari general de la UGT a Catalunya, cal continuar avançant en les causes objectives per acomiadament o en l'autorització del zero.